Les paraules tenen molt de poder i és important en com es fan servir. Els mitjans de comunicació no sempre es limiten a parlar de la mutilació genital femenina des d'una perspectiva neutral i sense caure en prejudicis. A vegades fan servir paraules com salvatges, societats patriarcals, com si aquesta no ho fos, com si la societat occidental fos la barra de mesurar en la qual totes les altres societats s'han d'ajustar. Els mitjans de comunicació són els que tenen el poder d'informar i visibilitzar la veu de tantes i tantes persones que estan lluitant per promoure l'abandonament de la mutilació genital femenina.